i serà el moment al qual tothom començarà a aplaudir i a córrer perquè comença... Ara! Ja tenim la sortida d'aquesta duel·ló, que surten rapidíssims, han respectat aquest soroll de... que molta gent ja quan surt, quan sent això ja comença a córrer, doncs aquí ja tenim aquesta sortida espectacular. I ja tenim...